La Peira es una granja agropecuaria ubicada en el terme municipal de Benifaió, municipi de la Ribera del Xúquer, a la provincia de València. Finca de regadiu en la que, junto amb el cultiu de la taronja, les hortalitzes i les llegums, es dedica a la cria d'ovelles, cabres, gallines, sent la majoria d'elles de raça autòctona. La Peira és una granja experimental per a projectes i experiències relacionades amb sistemes sostenibles, que integren medi ambient, agricultura i ramaderia i societat. Els projectes estan dirigits a aconseguir resultats útils per a desenvolupar iniciatives aplicables directament al camp, però sense oblidar el rigor científic, ja que existeix una col·laboració amb tècnics de diferents organismes oficials i privats. Gràcies a l'existència d'aquest entorn, l'Assemblea Ciutadana de Benifaió ha organitzat una jornada d'agricultura ecològica i moviment social, un espai obert per aprendre, conèixer, reflexionar i debatre sobre el desenvolupament sostenible i el medi ambient al nostre poble. Però per això ara hi ha una El fundador de la granja, Pep Martí, és pèrit agrícola i pioner a la Comunitat Valenciana amb l'actual concepte d'agricultura ecològica. Ell ens explica el funcionament de la granja, les espècies autòctones que hi ha en aquesta, les noves formes de cultiu ecològic, així com actuals projectes d'investigació que es duen a terme. I jo crec que una granja real, perquè quan ens nomenen una granja de gallines, una granja de porcs, però bueno, des del meu punt de vista, això ni és, ni ha sigut, ni serà una granja. Això és una fàbrica de carn, una fàbrica d'ous, una fàbrica de qualsevol altra cosa, però no una granja. Una producció agroindustrial d'aliments. Juan Clemente és enginyer agrícola per l'Universitat Miguel Hernández d'Oriola. Fou director de sensibilització de la plataforma SERAI i actualment col·labora amb Pep a la granja. També és membre de la plataforma de sobirania alimentària. Tracta temes com la comercialització dels aliments, els grups de consum i la venda directa. Era una jornada sobre agricultura ecològica i moviments socials. Aleshores, el que hem tractat de fer entre Pep i jo pues, ha sigut un poquet introduir el concepte d'agricultura ecològica en les seues diferents vessants, la seva evolució un poquet històrica i relacionant-la també en el funcionament que té la Peira, la mateixa granja. Parlant de termes relacionats o que engloben a l'agricultura ecològica com és la sobirania alimentària, i aleshores una volta ja hem parlat de la part productiva de la sobirania alimentària, hem parlat de la part de distribució, que serien els canals curts de comercialització, i finalment en el consum, que seria un consum responsable i conscient de lo que mengem principalment. I després res, ha sigut menjar, que he menjat molt bé, una paella de la que se fa a la Peira. I després hem posat un vídeo que se diu Nosaltres alimentem el món, que també parla un poquet d'esta realitat, no? Parlava, per exemple, me recordo una frase
d'un productor que deia que per a tindre el nivell de vida que ell tenia abans s'ha vist obligat a ampliar 6 voltes la grandària de la seva explotació, no? Per exemple. I després pues, s'han juntat un poquet a hora a veure, estan per allà pegant un passeget, a veure la granja i veure de primera mà tots els conceptes que estan en nosaltres parlant abans. No? I dir que des de la granja pues, estem contentíssims de que un grup de persones que pertanyen a este moviment tan interessant com és el del 15M s'interessen per una altra manera d'alimentar-se i no només d'alimentar-se sinó relacionar-se amb la natura i entre les persones, no? Perquè al cap i a la fi és això, no? I encantats de col·laborar en una iniciativa d'aquest tipus. Que se pone dentro del montón de compost, se puede hacer compost y cada pueblo se tendría que reciclar él solo sus. Y eso se puede hacer con las basuras también. Un poquito más costoso, pero lo mismo. Bueno, pues eso lo estamos haciendo aquí, pero estamos haciendo algo más también, que es, hemos pensado, el agricultor no tiene dinero. El agricultor no tira estiércol o no tira compost porque la mano de obra es más elevada. Mira, por ejemplo, para tirar de las malas porque traían la enfermedad, la gripe aviaria. Y la verdad es que la última guerra, que trata de la Primera Guerra Mundial, ha mostrado la naturaleza satánica de la civilización que reina hoy en Europa. Todas las leyes de la moralidad pública han sido pisoteadas por los vencedores en nombre de la virtud. Ninguna mentira pareció demasiado innoble para ser escrita. Europa no es cristiana, adora a Mahoma. Estoy convencido de que si la India llega a desembarazarse de la religión, no te va a hacer. Porque no se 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 va a hacer.